Construïda sobre els fonaments d'un anterior temple romànic, la Basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor és, juntament amb la Catedral de Barcelona i les esglésies de Santa Maria del Pi i del Mar, una de les joies de l'arquitectura gòtica barcelonina. Aquí s'ha presentat el llibre Pelegrins al cor de Barcelona, un itinerari cultural i espiritual per Ciutat Vella. El llibre explica la petjada cristiana a la ciutat, a través tant dels grans monuments arquitectònics com de les petites esglésies, capelles o antigues cases de caritat. S'està fent una feina magnífica de recuperar i de ser capaços de posar al descobert la història i els vestigis arqueològics d'aquesta ciutat que ens permeten comprendre què som i quina és la raó de com han anat les coses. No? La ciutat que tenim a prop no la coneixem. Aquest llibre fa redescobrir Barcelona. Perquè en primer lloc el que intenta de fer és posar davant nostra una ciutat des de l'afecte i des de la simpatia. L'obra de Jaume Castro i Maritxell Tellez ha estat editada en català per l'Ajuntament de Barcelona.